Sopa de pedres, molt bé. I s'acaba la R. Va arribar al poble? Sí. Vale. Ho has d'explicar més a poc i dient més bé les paraules, vale? A veure com t'esforces de bé. Va picar la porta, va trucar la porta. Tot. No tenien menjar. Li van contestar que no tenien menjar. I pa. Ni pa. Yes. Fora. Li van dir amb el soldat, fora. I després... toca l'altra porta. Té menjar? No té menjar. Va preguntar, què tenen menjar? I li van contestar, no tenim menjar. Fora. I ho van fer fora. I sense olla. I després... El soldat, sí. Tenia una idea. Va tindre una idea. Va aixecar el foc. Va encendre un foc, sí. Hi havia una olla a la palma de pedres. Va posar pedres en una olla. Una olla va dir, clup, olla de pedra, clup, olla de pedra, clup, olla de pedra. Tu què fas? El nen li va preguntar, tu què fas? I el soldat sopa de la pedra. Se va portar una patata. Va parar un burro al comàquet i a tot la babura. I tothom plats i culleres. Tothom va portar plats i culleres. Molt bé. I després va demanar, sí. Després va apagar el foc. Va apagar el foc, molt bé. I després vam menjar sopa. I van menjar, tots van menjar sopes. Pas. Molt bé. I què hem de dir ara, Martí? 1, 2, 3, conte comptat. Conte acabat. Molt bé, campió. Un petó. Hehehehe.